Dijous, durant una inspecció rutinària, tècnics de la central nuclear Ascou van detectar diverses partícules radioactives en algunes àrees fora dels edificis de la central, principalment als terrats d'algunes instal·lacions. Aquestes partícules, d'una mida inferior a la d'un gra de sorra, haurien sortit de l'edifici del combustible de la central al passar a través d'algun dels filtres del sistema de ventilació. Al mes de novembre es va detectar un incident en aquest edifici i tots dos fets podrien estar lligats. Des del Consell de Seguretat Nuclear s'ha insistit que les partícules alliberades no suposen cap perill per a la població ni als treballadors de la planta. Estan localitzades en una zona acotada i, a més, partícules de molt baixa activitat, que fa que tot plegat al límit d'activitat, la suma d'activitat de totes aquestes partícules arriba a tindre unes dimensions absolutament insignificants, pel que podem afirmar que aquest succés no ha tingut cap tipus de repercussió. Ahir, durant tot el dia, diversos equips de tècnics del Consell de Seguretat Nuclear van analitzar l'interior i l'exterior de la planta per assegurar-se que no hi ha més partícules radioactives. Des de divendres s'han trobat una dotzena d'aquestes partícules que han estat recollides. És la primera vegada que hi ha un incident com aquest en una central nuclear de l'estat espanyol.